Benvinguts en aquest acte anual de presentació de les novetats en el Diccionari de la Llengua Catalana, el DIEC, que fem sempre als voltants de la gloriosa diada de Ramon Llull, del Beat Ramon Llull, que va ser ahir. Primer, abans d'entrar en matèria, volem connectar o connectar-nos aprofitant que tenim el Nicolau Dols, el president de la Societat Filològica, de la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans, que és des de Palma, que ens transmetrà una salutació abans d'entrar en matèria. Nicolau, bon dia. Bon dia. Molt content de tornar a ser aquí avui, 28 de novembre. Certament la festa de Ramon Llull va ser ahir. Aquesta decisió es va prendre ja fa més d'un any i així es va fer també l'any passat. Veig que hi ha molta d'expectació. Agraeixo als membres i als tècnics de l'Institut d'Estudis Catalans que s'hi hagin connectat i agraeixo també als membres dels mitjans de comunicació que hi tenen interès en aquesta presentació. Les actualitzacions del DIEC darrerament són bianuals, es fan dues vegades cada any, però les donem a conèixer públicament una vegada. I jo crec que això és símptoma de dues coses que són igualment importants. Primer, de la vitalitat de la llengua, que no s'atura de créixer. I, en segon lloc, de la vitalitat i de la feina dels tècnics i dels membres de l'Institut d'Estudis Catalans. La llengua és de tots i nosaltres en som uns administradors que avui i altres vegades per altres qüestions venim a retre comptes. I doncs moltes gràcies a tots els que feis possible aquest acte i moltes gràcies a tots els que us hi heu connectat per saber de què tracten aquestes actualitzacions. Gràcies a tots. Endavant, Màrius. Moltes gràcies, Colau. Bé, després d'aquesta salutació, l'acte, la presentació d'aquestes paraules constarà de dues parts diferenciades. En primer lloc, tenim a la taula la Mercè Lorente com a secretària de la secció filològica i membre de la Comissió de Lexicografia i en Magí Camps com a membre també tant de la secció com de la comissió que cada any acostuma, diguem, a articular una mica el discurs de totes les paraules que es presenten. Ells us faran una exposició en format conversa en aquesta primera part i després donarem la paraula a qualsevol dubte, pregunta o consideració que tingueu, tant els que sou aquí presents com els que esteu connectats, que ens podreu traslladar a través de la veu de la Maria Rodríguez Mariner, des del centre de dades, les vostres preguntes, que seran degudament respostes per al Magí i la Mercè. Per tant, sense més dilació, Magí, endavant. Bé, avui us presentem, doncs, com ha dit el nostre president, aquestes 640 modificacions que hem fet l'any 2022. La segona tongada entra avui al diccionari, és a dir, des d'avui mateix ja les podreu consultar al DIEC en línia. I us exposarem una mica, unes quantes, hem fet una tria, evidentment, perquè n'hi ha moltes i no ens hi estendrem, però sí perquè veieu de quina manera hi hem intervingut en el diccionari durant tot aquest any. Cal dir que dins de la secció filològica hi ha la comissió lexicogràfica i hi ha les oficines lexicogràfiques, que són les que fan tota la feina tècnica de documentació i de propostes, però que finalment la secció filològica és qui acaba aprovant aquestes entrades i després tot l'Institut d'Estudis Catalans, que com sabeu és multidisciplinar, que és una de les, diguem-ne, una de les gràcies d'aquesta casa, que no només hi intervenim els lingüistes, sinó que en últim extrem hi intervenen tots els membres doncs, de la secció historioarqueològica, de la secció de ciències, de la secció... ara me les deixaré, perquè les sé totes, les cinc, però vaja, que tenim, diguem-ne, que tenim tot de membres de diferents disciplines que abasten totes les branques del coneixement. Bé, parlem d'aquestes 640 modificacions que, desglossades, són 21 articles nous
i 619 articles ampliats o modificats. D'entrada, aquesta xifra de 21 articles nous pot semblar petita, però és la primera pregunta que li faré a la Mercè, Lorente, perquè sobta, no? Però en canvi tenim 619 articles ampliats o modificats. Això com funciona? Sí, si entenem que les modificacions són addicions, en realitat totes ho són, l'única diferència és que tot l'article és nou en el cas aquest d'aquests 21 i en els altres casos són sempre o bé nous sentits, noves accepcions de paraules que ja existien, nous usos gramaticals d'aquestes mateixes paraules o noves subentrades o noves locucions que s'hi han volgut entrar per il·lustrar usos que no eren documentats en el diccionari. Per tant, les novetats són realment totes. I per tant, que n'hi hagi 21, doncs és una quantitat que depèn de l'any també, és a dir, de novetats en el lèxic, ni solen haver-hi poques si són formals. El que és més habitual és que s'enxamplin els significats i els usos, i això és el que reflecteix aquest gruix del 619 que dèiem. Abans de continuar, volia dir una cosa que normalment qui està aquí al meu costat és en Josep Martínez, que és el president de la Comissió Lexicogràfica, però justament dissabte la seva mare va traspassar i per això no ha pogut ser aquí amb nosaltres. Suposo que ens està veient, si no és que està justament a l'enterrament, si ens veu, doncs una salutació ben afectuosa. Bé, doncs, d'aquests 21 articles nous ens n'hem triat uns quants, perquè veieu una mica, també teniu el dossier de premsa, que més o menys coincideix amb aquests, perquè veieu una mica per on han anat les coses. D'entrada hem afegit acotxador o acotxadora, aquest substantiu, que remet directament a aixecador. Aixecador ja la teníem, evidentment estem parlant del llenguatge dels castellers, i no teníem la paraula acotxador, sí que teníem la d'aixecador, que és la mateixa figura, atès que doncs, les dues funcionaven, les hem volgut que totes dues hi fossin. La segona paraula que hem triat és feminicidi, que és el crim de qui mata deliberadament una dona per raons de gènere, o qui la indueix al suïcidi com a conseqüència de la pressió i la violència exercides sobre ella, una paraula, com sabeu, cada vegada tristament més present a les notícies. També hem entrat metabolitzar, una paraula que no teníem, aquest verb, un ésser viu transformar una substància mitjançant processos metabòlics, amb l'exemple corresponent, i resilient, que com veureu després és aquest adjectiu, que també es pot fer servir com substantiu en alguns casos, que remet a resiliència com a concepte que també l'hem ampliat i per tant està dins del bloc de les paraules modificades. Trans, aquest abreujament, aquest escurçament, que fa referència popularment, com diu la sigla aquesta POP amb majúscules, popularment fa referència a transgènere o a transsexual i per tant remet a aquestes dues paraules. Si us fixeu, es parla molt més de trans que no pas de transgènere o transsexual, que són les paraules en principi completes, no? Però ara mateix amb la llei trans del govern espanyol doncs, no es parla, no, en cap moment s'especifica si es tracta de transgènere o transsexual, per tant considerem que trans ha de tenir entitat pròpia en el diccionari. De la mateixa manera, transidentitat, qualitat o condició de transgènere. I el neologisme de l'any. Recordeu que just ara començarà ben aviat la campanya del neologisme de l'any 2022 i al maig ja vam entrar negacionisme, que era el neologisme de l'any que va guanyar la votació popular que fem cada any amb l'Observatori de Neologia de la Universitat Pompeu Fabra. Negacionisme l'hem definida com a actitud consistent en la negació de fets històrics, demostrats o de principis científics àmpliament avalats, utilitzant arguments poc rigorosos o validables. El negacionisme nega l'Holocaust que va patir el poble jueu. Com sabeu, avui el negacionisme cada vegada està més escampat, ja no només amb el terraplanisme, sinó amb totes aquestes idees que es llancen des de la ultradreta, no? Bé, Mercè, hem vist aquests exemples. Què és el que ens motiva a introduir paraules noves en el diccionari?
Bé, sempre les fonts d'on d'alguna manera surten les peticions per anar actualitzant som nosaltres mateixos, la mateixa comissió, els membres o qualsevol membre tant de l'Institut d'Estudis Catalans en general, però sobretot de la secció filològica, que ens envien comentaris o ens envien propostes. També pot ser que algunes vinguin directament del Termcat, paraules que ells han hagut de normalitzar. Després tenim missatges que ens arriben, cartes de parlants, és a dir, que simplement ens tenen com, com el que som, la institució de referència, i aleshores s'adrecen per dir com és que això no hi és o podria ser que s'entrés. Aquesta és una qüestió, però en aquest darrer any sobretot hem tingut novetats que ens venien d'una feina sistemàtica pròpiament de la secció filològica, que era, penseu que el 2016 es va fer la gramàtica, el 2018 es van fer les gramàtiques més reduïdes, i en aquest moment s'està acabant la revisió d'un diccionari que es diu Diccionari Essencial de la Llengua Catalana, que és un diccionari que té la nomenclatura, és normativa, és a dir, correspon exactament a una selecció del que ja teníem en el diccionari de referència, en el DIEC, però la gran novetat d'aquest diccionari és que ha treballat el que serien les accepcions i els usos gramaticals de cadascuna d'aquestes paraules de manera molt més detallada. Per tant, és un diccionari d'alguna manera experimental en el sentit de provar novetats sobre les categories, de ser molt descriptiu pel que fa a cada un dels elements que intervenen a dins de cada article. Per tant, és un diccionari més curt, però és un diccionari amb molt més de detall. És clar, l'actualització, la revisió de totes aquestes qüestions gramaticals i semàntiques de les paraules, molt sovint el que ens fa és adonar-nos que alguns d'aquests usos que s'han pogut documentar quan feien el diccionari essencial no eren recollits en el DIEC. Per tant, de conservar la coherència entre el caràcter normatiu de les dues peces, era natural que haguéssim de revisar sistemàticament també totes aquestes qüestions que sortien de l'essencial. Per tant, nosaltres mateixos també som una font important, sistemàtica en aquest cas, de necessitat d'entrades noves o de subentrades o de noves excepcions, sempre, com deia, centrant-nos en les edicions, en les novetats. No? I aquest diccionari essencial és consultable? Ho serà a partir del 2023. És un diccionari que exclusivament serà en línia i és un diccionari que té la nomenclatura no diferent del que trobareu en el DIEC, més curta. En aquest moment el DIEC té gairebé 80.000 entrades i aquest se'n va cap a les 30.000. Vol dir, és una selecció, el que passa que és un diccionari sobretot pensat per un treball més fi des del punt de vista del que redacta, del que codifica, del que necessita informacions, sobretot de caràcter gramatical o semàntic, molt més detallat que el que pugui ser un diccionari generalista. I bé, aquesta novetat la tindreu ben aviat, estan en la fase de revisió. Molt bé. Doncs passem a l'altre bloc, que és el dels articles ampliats o modificats, 619. Em deixes dir un parell de coses, dona, sobre les novetats? Sobre els articles, aquests 21 que són novetats 100% tot l'article, voldria fer un parell de comentaris. Fora del neologisme de l'any, negacionisme, que també ens ha fet entrar negacionista, òbviament, fixeu-vos que hi ha moltes novetats que tenen a veure en fer surar, en fer visibilitzar variants geolectals ben instal·lades i ben reconegudes, com arredonir, desordre, ser... I també moltes paraules que ens venen sobretot per aquesta revisió sistemàtica del discurs d'igualtat, i si gènere, feminicidi, transidentitat, dins de les quals en Magí ha fet el comentari de l'aparició de trans. En el diccionari, en el DIEC, no hem entrat sistemàticament totes les formes prefixades que provenen de reduccions d'altres paraules. No? Bé, no ho hem fet sistemàticament, però què vam pensar que era una oportunitat? És a dir, que aquest ús, com deia el Magí, tan, és a dir, un ús tan
freqüent de la forma reduïda, d'aquesta forma trans per referir-se a les altres dues formes, havia de començar a surar, havia d'entrar en el diccionari, i aquest és un element que, en el cas del futur, tant en l'actualització del DIEC com en el plantejament de nou diccionari normatiu que podrem tenir d'aquí uns anys, doncs, evidentment s'haurà de tenir en compte. I fins ara, si jo feia servir trans i no tenia el DIEC, era incorrecte? No, és a dir, la possibilitat de reduir paraules de manera, és a dir, sincopada, és a dir, reduir algunes de les paraules, aquestes reduccions que normalment es fan o pel començament, en el cas del nom propi s'ha fet tradicionalment cap a la part final en català, però aquestes reduccions són ben habituals i són usuals, simplement que no quedin recollides. El que no hi ha al diccionari no vol dir que sigui incorrecte. El que és al diccionari és correcte. El que no hi és, no podem dir que sigui incorrecte. I aquesta és la resposta. Gràcies. Passo al bloc. Gràcies. Sí. 619 articles ampliats o modificats. Veureu aquí com la cosa es complica. Per no posar aquí en la presentació massa lletra, teniu el dossier i, per tant, allà ho teniu tot especificat i penjat en el web del DIEC. Teniu tot el document complet, és a dir, nosaltres hem fet una selecció en la nota de premsa, però encara n'hi ha més, que les trobareu penjades en el DIEC, les novetats del maig i les del novembre. En el cas d'aplicació, per exemple, la cinquena excepció, doncs, és aquesta paraula que cada vegada fem servir més i que fixeu-vos que ha aconseguit d'una manera natural, sense que no hi hagi hagut cap policia que ens hagi vingut aquí a fotre cops de porra, hem aconseguit evitar l'anglicisme. Les apps, les populars apps amb dues P's de l'anglès, doncs avui la majoria de nosaltres en diem aplicacions. I aquesta és la cinquena excepció que entra al diccionari, conjunt de programes informàtics que desenvolupen tasques específiques en un dispositiu electrònic. Una nova aplicació permet localitzar places d'aparcament lliures des del mòbil. A Barcelona cada vegada més difícil, tot s'ha de dir. Bipolar, doncs a la segona excepció ho ampliem a caracteritzar per l'alternança d'episodis depressius i maníacs. Abans només tenia el sentit de la pila, el pol positiu i el pol negatiu, i ara, doncs, evidentment, hem recollit aquest sentit que també està molt estès i que ja ha passat a formar part del lèxic general, i també com a adjectiu el que pateix un trastorn bipolar, una persona bipolar. Fins ara això no ho teníem recollit perquè aquestes paraules més específiques, doncs, de la medicina i d'altres àmbits, d'entrada no hi entren en el diccionari general, però quan esdevenen prou populars, d'ús molt generalitzat, llavors és quan decidim entrar-les. Fixeu-vos en la paraula bruixa. La paraula bruixa estava definida com a dona que practica la bruixeria i li fèiem un homenatge a les bruixes de Macbeth en l'exemple. La segona era dona vella, lletja i dolenta. I la tercera era una locució, fer córrer la bruixa, emprar el suborn o altres mitjans inconfessables per obtenir alguna cosa. I en aquesta segona excepció l'hem modificat i l'hem convertida en tres excepcions noves. Per extensió, i doncs, com ho has endevinat, això és que sóc mig bruixa, diu com a exemple de la primera excepció, i a la segona, dona dolenta, de mala intenció o de conducta sospitosa, dit sovint despectivament, aquestes marques són molt importants, la meva veïna és una bruixa, sempre busca enfrontar els uns amb els altres, i la tercera, el personatge de la rondalla, és caracteritzat tradicionalment com una dona vella, lletja i dolenta, dotada de poders màgics. Ens semblava que això de dona lletja i dolenta, sense contextualitzar, no quedava prou clar o no era prou referent del que havia de ser, i per això ho hem desenvolupat d'aquesta manera. I vols afegir alguna cosa a la bruixa? Bé, simplement era això, era revisar. Això passa molt sovint en els diccionaris, sovint tenim excepcions que són molt concentrades i quan les revises t'adones que no reflecteixen lo real. Aquí tenim tres usos diferents. El primer, positiu, persona intuïtiva. El segon, doncs, una persona que posa mala maror, i tant una com l'altra poden ser molt guapes, molt maques, no cal que siguin lletges. I per tant, doncs, havíem de circumscriure aquesta lletgeria, aquesta dolenteria dels contes de fades. Dels contes de fades, de la rondalla.
Seguim. A Bossa, la setena excepció, doncs, tenim el conjunt de persones amb una condició comuna percebut com a homogeni i diferenciat de la resta de la societat, la bossa d'immigració, la bossa de pobresa, la bossa de votants, és una paraula que acaba de servir més i per tant ens ha semblat que també la hi havíem de donar aquest sentit. En l'adjectiu competitiu, competitiva, doncs el mateix, ara la tercera excepció és la que té tendència a competir per aconseguir un objectiu o fer palesa la seva superioritat i lògicament propi d'una persona competitiva, caràcter competitiu. En el cas d'estratègic, que fins ara només era relatiu o pertanyent a l'estratègia i també era un estrateg o una estratega, ara li hem afegit la segona excepció, que és que proporciona una posició avantatjosa per al desenvolupament d'una acció. Són sentits que es formen d'una manera natural a partir de la paraula primera, es van ampliant i que llavors el que fem nosaltres, doncs, com a notaris de la llengua, és afegir-hi aquest significat en aquesta segona excepció. L'aeròdrom està situat en un lloc estratègic. Amb heterosexual hem fet alguns ajustos, com per exemple en aquestes entrades que les vam entrar fa dos anys, o tres ja, LGTBI, que va ser fa tres anys o dos? Sí. Quants? Dos anys. Doncs hem fet ajustos, evidentment ja n'hi havia d'aquestes paraules, però vam fer una ampliació important, i llavors hem canviat els heterosexuals per a les persones heterosexuals, i en el cas d'homofòbia, aversió a l'homosexualitat o als homosexuals, l'hem ampliada a aversió envers l'homosexualitat o les persones homosexuals, que sovint es manifesta amb una actitud discriminatòria, incloent aquesta definició valorativa de la discriminació. En el cas d'ibèric, nois, fins ara no podíem menjar pernil, no sé si ho sabíeu, en català no, relatiu pertanyent a Ibèria o als ibers, ara ja podem menjar pernil, tranquils. D'una raça criada a l'aire lliure i alimentada a base de glans, caracteritzada per produir una carn de qualitat amb menys múscul i més greix, s'aplica a un porc, és recomanable fer aquesta recepta amb porc ibèric i, com a segona excepció de la segona, subexcepció, doncs, de porc ibèric, pernil ibèric o llom ibèric. En el cas de llançador, entra llançadora, la tercera en femení, que és el vehicle aquest que transporta passatgers d'una manera contínua i regular entre dos punts, autobús llançadora, tenen l'encàrrec de la gestió de la llançadora a l'aeroport de Barcelona, que ha esdevingut ja com a substantiu, és a dir, fins ara, com diu aquí, sovint s'usava en aposició l'autobús llançadora, però ara ja la llançadora ha agafat aquesta embranzida pròpia i ja és ella sola una paraula amb definició al diccionari. També màrfega, en la tercera excepció, sabeu que es fa servir doncs, normalment al ioga, no? Si feu ioga o coneixeu algú que en faci, carreguen la màrfega per anar a fer la classe corresponent, objecte pla i prim de material flexible, lleuger i aïllant, de forma rectangular, usat per estirar-s'hi al damunt. Cal portar una màrfega per la classe de ioga. En el cas d'operar, un ús que és molt popular i que el diccionari no l'havíem recollit, que és que quan diuen dilluns operem la iaia, no? Nosaltres no l'operarem la iaia, l'operaran uns cirurgians, no? Més val, perquè si ho hem de fer nosaltres, doncs malament rai. Però aquest ús doncs, no el teníem recollit i llavors és el que hem introduït en la segona subexcepció de la segona excepció. Fer operar per un cirurgià algú una part del cos, una patologia. La setmana que ve operem l'àvia de cataractes, la futbolista s'ha d'operar del menisc i enguany m'operaré la miopia. Fixeu-vos que també en els exemples intentem sempre introduir exemples masculins i femenins perquè hi hagi diversitat a l'hora d'exemplificar els articles. En el cas de mestissa, que ja era una persona doncs, que tenia un pare negre i una mare blanca, per exemple, o alguna barreja d'aquest tipus, ara resulta que en la tercera excepció es fa servir molt quan resulta de la influència de cultures diferents, la música mestissa o la cuina mestissa. Si vols dir alguna cosa... Sí, no, fixeu-vos que en el cas abans ha sortit el cas d'estratègica o en aquest cas mateix d'operar, són excepcions que surten sobretot quan reflexionem sobre els usos gramaticals diferents, no? Perquè en el cas d'un lloc estratègic doncs no és el mateix que algú faci una estratègia o que sigui un moviment estratègic, és a dir, que condueixi a una estratègia, no hi ha aquesta acció directa, sinó que hi ha més aviat
el context que afavoreix que hi hagi una estratègia, seria aquest el cas del lloc, i en aquí ens passa una mica el mateix, és a dir, que en el cas d'operar ja teníem aquest verb funcionant en un sentit molt més estricte, i en aquí ens hem pogut doncs, fer-lo causatiu, és a dir, que no som nosaltres qui operem, però sí que fem tot el possible perquè això sigui fet. No? I aquesta mena de matisos petits sembla que no siguin importants potser a l'hora d'entendre una paraula, però són molt importants a l'hora de fer servir les paraules quan escrivim. I per tant, aquest interès de donar eines als parlants, als qui consulten el diccionari, per ajustar-se al que volen fer servir quan escriuen. Sí. Rejuvenir, evidentment, és fer-se jove, però sí que es fa servir avui, i així ho introduïm a la segona excepció, un col·lectiu experimentant una disminució de la mitjana d'edat dels components. Aquestes comarques es rejuveneixen per efecte de la immigració. No és que tinguin cap efecte d'aquests del Benjamin Button ni cap cosa d'aquesta, sinó que la mitjana d'edat és menor i, per tant, fem servir aquest verb en aquest sentit. I en el cas de resiliència, abans hem vist resilient, que és una de les paraules noves, doncs en el cas de resiliència ampliem el tercer sentit, el tercer significat, perquè hi hagi perquè reculli aquest ús cada vegada més freqüent, capacitat d'un individu per a sobreposar-se a una situació desfavorable o de risc. Tothom lloava la resiliència de l'escaladora després de la lesió. Sidral, en un sentit popular, no de les pólvores aquelles que, de les amanyadures, sinó de la situació de molt de desordre, soroll i confusió. A la festa hi va haver un sidral de caldeu. I en el cas de tirada, doncs, també introduïm com a primera excepció de l'adjectiu prolongat sense interrupció. És a dir, l'hem posat al primer perquè resulta que hem detectat que és l'ús més freqüent. Això també de moure les entrades amunt i avall, les excepcions, també té a veure amb la freqüència d'ús. Prolongat sense interrupció, aquell motiu repetit mil vegades servia d'ornament ceràmic en forma de sanefa tirada. Era un home molt reservat amb qui no hi havia tingut mai una conversa tirada. En el cas de sèrie, doncs, en televisió, ràdio, internet, el programa divulgatiu d'entreteniment que consta d'un nombre determinat de capítols, i trienni, que evidentment eren 3 anys, però que no havíem recollit amb el sentit que es fa servir de complement salarial. I ara passaríem a les locucions afegides dins d'aquests articles ampliats, perquè curiosament n'hem introduït una 70a i això també ens ha semblat que era digne de fer-ne esment. Vols fer algun comentari abans de passar a les locucions? Bé, ho hem anat dient d'alguna manera, no? Com heu vist, l'ampliació de sentits que s'han aplicat en aquests 600 i escaig casos, doncs n'hi ha de tota mena. Hi ha ampliacions de sentits perquè elements que ja teníem al diccionari que només modificaven coses o objectes, on també modifiquessin persones, o ampliació de sentits per referir-nos doncs, a nous usos, com el cas de llançadora, fixats a més en un gènere gramatical concret, o adaptacions de denominacions tradicionals doncs, que han estat realment una revitalització, en el cas de la màrfega, no? En aquests també amb els nanos petits a les guarderies, però sobretot amb aquesta revifalla, amb aquest nou format del que seria una màrfega. És a dir, que hi ha molts casos diferents, és a dir, dels 600, més o menys aquests serien els grans nuclis d'atenció, a part d'aquests usos col·loquials que hem anat incorporant mica en mica, com el cas del sidral. Després hi ha alguns canvis, com heu vist, que eren simplement afinar alguna qüestió de la definició, però bàsicament la gran majoria eren nous sentits. Doncs veiem ara alguns exemples d'aquestes locucions afegides, que també són ampliacions, lògicament. Per exemple, en antecedent, doncs hem introduït posar algú en antecedents, que és una locució cada vegada que fem servir més, informar-lo sobre les circumstàncies prèvies d'una situació perquè se'n formi un judici. Si voleu que opini, m'haureu de posar en antecedents. El policia ens posa en antecedents sobre l'historial del sospitós de l'agressió. En B, teníem
El B el teníem, evidentment, però un B negre i un B negre amb potes rosses, resulta que aquesta expressió no estava recollida i per això l'hem introduït, expressió que denota un fort desacord amb una afirmació o una proposta. I un B negre, que hi aniré, o un B negre amb potes rosses. Com sabeu, és molt antiga, però no la teníem i ens sembla que aquestes locucions doncs, també hi han de ser. El bloc, amb la segona, a la tercera subexcepció de la segona excepció, que concerneix a tots els elements, que concerneix tots els elements que formen part d'un tot, la dimissió en bloc no es produí. Amb els sentits que ja teníem, s'entenia perfectament, però calia d'alguna manera introduir la locució perquè quedés tot més clar a l'hora de la consulta del diccionari. En el cas de cadena, teníem cadena dins de cadena ja teníem cadena perpètua com un exemple, però ara li hem donat entitat de subexcepció. Pena de reclusió en presidi per tota la vida, ha estat condemnat a cadena perpètua. En el cas de cara, la setena subexcepció de la primera, cara descoberta, d'una manera manifesta, sense amagar-se'n. Seré sincer i et diré a cara descoberta tot el que penso de tu. I en el cas de centre, doncs centre neuràlgic, que també ha agafat una entitat pròpia, espai on es concentren les activitats de màxima importància i interès. La plaça és el centre neuràlgic de la ciutat. El poliesportiu esdevé un centre neuràlgic per acollir esdeveniments culturals. Desgràcia, cada vegada es fa servir més, això ho fem molt els periodistes, aquest eufemisme, per no dir que són morts, diem aquest eufemisme de les desgràcies personals i per tant li hem donat entrada, eufemisme per referir-se a una víctima humana en el context d'un accident o d'una catàstrofe. L'explosió no ha causat desgràcies personals. També en el cas de dormir, doncs en la quinzena subexcepció, dormir fort, dormir profundament, amb grans dificultats per despertar-se. I en el cas d'escampar, ja teníem escampar-se com taca d'oli, però ens ha semblat que, per el seguiment que fem dels usos de les paraules, que era més freqüent l'ús d'escampar-se com una taca d'oli, afegint-hi el determinant, com una taca d'oli. Per això l'hem introduït i donant-li fins i tot prioritat perquè és d'ús més freqüent. L'altre ja hi era i ara l'únic que he fet és recollir les dues formes. Per tant, ho podem dir de les dues maneres segons com ens sigui més freqüent per nosaltres, a cadascú amb el seu idiolecte. Estirar la cadena, ja no estirem la cadena, o potser sí que algú encara té alguna d'aquelles cisternes elevades, però ara més aviat són botons, però en continuem dient estirar la cadena i per això recollim aquesta locució amb el sentit d'accionar el mecanisme de descàrrega d'aigua del vàter. En el cas d'estómac, doncs tenir estómac, tenir capacitat d'aguantar amb bon esperit situacions desagradables. I teníem gos pigall, però hem afegit gos guia, que també és un ús freqüent, i a més l'hem ampliat. Abans era un gos assinistrat per un cec, per guiar un cec, i ara ho hem definit com a gos ensinistrat que assisteix a una persona amb discapacitat visual. Per tant, podem fer servir gos pigall o gos guia amb el mateix significat. En el cas de guerra, el que hem fet, abans ja teníem guerra civil, en l'exemple a l'esquerra, si veieu, a la 2, diu lluita armada entre els ciutadans d'un estat dividits en bàndols, una guerra civil, guerres intestines o guerres internes, i ara el que hem fet és donar-li entrada pròpia a guerra civil. Lluita armada entre bàndols d'un mateix país o d'un mateix estat. I les guerres intestines o internes han quedat com a exemple de l'entrada general de guerra, que és la primera. Guerra freda ha baixat a U3, potser l'haurem de tornar a pujar d'aquí un temps, depèn de com vagin les coses, oi? Però de moment la guerra freda doncs, ha baixat de categoria perquè actualment és de menys ús que no pas fa uns anys. En el cas d'inventar, la locució no haver inventat la pólvora, que la definíem com estar dotat d'escàs enginy, no ser gaire intel·ligent, ens hem adonat que es fa servir molt més aquesta locució amb el sentit de no haver descobert res de nou. Quan algú diu, mira, he descobert aquesta cosa, i diem, noi, no has inventat la pólvora. Resulta que aquest ús és més freqüent que no pas el que teníem registrat, mantenim tots dos, però el categoritzem en primer lloc, en el lloc A de la mateixa locució. Importar un rave, ja sabeu què vol dir, provocar una indiferència absoluta a algú, la locució de llarg, molt més enllà del límit pres en consideració, el corredor va batre de llarg el rècord del món,
En el cas de mai, ja teníem mai més, doncs mai pus, pus mai o pus mai més, que són aquests exemples que abans deia la Mercè, no?, de geodialectals, que tots volen dir el mateix, però que depenent de la zona on es parla el català, doncs fan servir els uns o els altres i el tots tenen la seva benedicció del diccionari. En negre, ja teníem negre amb el sentit d'una cosa fraudulenta, clandestina, però sí que cada vegada es fa servir més aquesta locució en negre, tant quan paguem en negre, no?, sense declarar el fisc, pagant negre, cobrant negre o facturant negre, i quan no està declarat el fisc, factura en negre, treball en negre o contracte en negre. I també en el cas de nom, doncs no tenir nom, un acte, una actitud, ser qualificable de tan mesquí. La seva falta de consideració no té nom. Aquí tenim l'ou com balla. Hi havia posat primer dues entrades, colló i ou, i al final hem dit posem-ne només una perquè la de colló no hi cabia. La de colló necessitava tres pantalles, però la teniu en el dossier. Jo no sé si heu vist allò que corre pel Twitter i aquests llocs, allò que, una paraula que té tants sentits, no?, i un colló i tot allò. Doncs bé, ho tenim recollit ara en el diccionari amb totes les locucions i amb tots els sentits, i hem posat l'exemple de ou amb el sentit de testicle, que és la cinquena excepció. Llavors, agafar algú pels ous, estar fins als ous d'algú o d'alguna cosa, i un ou, tenir ous, un ou. Fixeu-vos que la majoria d'aquestes locucions remeten precisament a la de collons, que és on t'està explicat. I a collons encara n'hi ha moltes més. De pet, anar de pet, aquí havia d'haver tret aquests grocs i no els he tret, perdoneu, em va quedar per treure, igual se m'ha escapat algun més. De pet, locució adverbial popular, de cap, estic tan cansat que me'n vaig de pet al llit, amb els pixats al ventre, agafar algú desprevingut, la notícia ens ha agafat a tots amb els pixats al ventre, i la premsa groga, que com tots sabem és la premsa sensacionalista, però que no la teníem reflectida en el diccionari. A rondar pel cap, a sardina com sardines, fins ara teníem com les sardines al barril o com les sardines en llauna, i ara la majoria de les vegades ja no hi afegim aquests complements i diem només com sardines, que és l'ús més corrent, molt estrets, pel fet d'haver-hi un nombre excessiu de persones en un espai molt limitat, al metro anàvem com sardines. I en el cas de tirar la tovallola, que és una locució que hi havia dubtes de com s'havia de fer servir, i finalment l'hem introduït amb aquesta forma, que és la més corrent, la que hem trobat més usos, donar-se per vençut en una empresa. Els viticultors han tirat la tovallola i no reclamaran l'augment del preu del raïm. Bé, de les locucions en podem dir moltes coses. La primera qüestió és que és molt difícil que un diccionari reflecteixi totes les locucions i totes les expressions fraseològiques que generem en una llengua, tradicionals o noves. Per tant, en tenim un tast. El que passa és que les actualitzacions sempre ens demanen que els tastos o aquests exemples siguin equilibrats. I com veureu en els casos que ha presentat en Magí, doncs en tenim expressions tradicionals que no hi eren i que convé que hi siguin, perquè potser generacions més joves no les tenen tan integrades en el parlar habitual, com el vi negre amb potes rosses, o expressions més formals i actuals com posant antecedents, que molt sovint ens ve dels discursos més professionals però que acabem integrant en els usos més comuns. Però també hem fet un equilibri en aquestes entrades, entre entrades més formals o menys marcades des del punt de vista del registre, i com heu vist, entrades col·loquials o entrades que són marcades en aquest diccionari com a vulgars, sense cap por, és a dir, que aquest és una qüestió que també hem d'anar entrant, formals com no tenir nom, populars com importar un rave o vulgars com en el cas de totes les que hem entrat amb els ous i els collons i totes aquestes coses. Però des del punt de vista formal també és important mantenir un cert equilibri. No ho podem entrar tot exhaustivament, però és veritat que veureu que hi ha moltes locucions que són locucions adverbials, que són sintagmes amb preposició i alguna altra cosa, amb bloc, a cara descoberta, de llarg,
Hi ha alguna combinatòria que convé també retenir, aquesta que en Magí comentava d'estirar la cadena, no només ens permet actualitzar-ne el sentit, perquè ara ja gairebé, encara en queden algunes en els bars de Barcelona, però ja no gaires, doncs no només això, sinó que ens permet evitar usos incorrectes, no? Estirar de la cadena o coses d'aquestes. Però també tenim locucions verbals com dormir fort i després el que hi ha normalment són molts sintagmes nominals lexicalitzats, locucions nominals que ja són paraules i que per tant entren com a subentrades, com hem vist, guerra civil, cadena perpètua, centre neuràlgic, gos guia... Bé, totes aquestes formes, com veieu, hi ha una mica de tot. Hi ha verbs, perífrasis verbals, tenim també aquests sintagmes com a subentrades i tenim altres combinatòries més obertes que poden ser expressions populars o molt més modernes. Per tant, hi ha una mica de tot, però no hi és tot. És a dir, mai podrà ser tot. No és un diccionari de fraseologismes i frases fetes i expressions col·loquials. I per tant, doncs, intentem que hi hagi una representació que sigui necessària i que d'alguna manera sigui equilibrada tant des del punt de vista formal com des del punt de vista dels registres, com fer surar aquesta invisibilitat que a vegades hem tingut d'algunes variants prestigioses de dialectes, dels grans dialectes catalans, que també hi han de ser amb el mateix nivell de descripció que les que tenim més properes en el català central. I bàsicament això, és a dir, que no sé si vols que diem alguna cosa més de locucions, però... Que preguntin. De locucions, paraules noves, paraules que eren velles però que ara volen dir més coses. Molt bé, doncs ara no inventarem la pólvora, però perquè això no sigui un sidral, operarem un pla estratègic per ampliar el sentit de tot plegat que hem fet amb el que s'ha exposat ara. Primer amb els que sou aquí presents, aquí a la sala Prat de la Riba, i després dels que ens puguin escriure, que estiguin connectats, ni que sigui damunt d'una màrfega mentre fan pilates o potser picant una mica de pernil ibèric. No? Els ponents, ja us adverteixo, són molt resilients i ho respondran tots. O sigui, no patiu que no els agafareu amb els pixats al ventre, això segur. Però si algú ara a la sala té alguna paraula per demanar, seria el moment de que fes un gest ostensible i us portaríem un micròfon. Una pregunta allà, sisplau. Jo volia preguntar, en el cas de les locucions, el cas dels collons i dels ous, creieu que fins ara no s'hi havien posat a fer tota aquesta feina per pudor? O... Bé, això perquè, home, són molt extensives i... No, penseu que els diccionaris de referència, normalment diccionaris normatius de referència, històricament evitaven les puntes, és a dir, coses excessivament... formals, potser que no eren d'ús general, però coses absolutament pròpies de la llengua oral. Això és la història dels diccionaris. Els diccionaris en aquest moment, sobretot en el moment que també tenim contextos o situacions d'ús orals que també són formals i que són variades i tenim molta més variació, és normal que vagin ampliant la presència d'aquestes qüestions. Sobretot perquè el que hi ha és una pèrdua amb els anys del que vol dir vulgar. Molt sovint, és a dir, la frontera entre vulgar i col·loquial no la tenim pas clara, depèn del context comunicatiu. És evident que això no ho posarem en un discurs universitari ni en un article en el diari, així com així, però us ho trobarem en una sèrie a la televisió, ens ho trobarem en un podcast a la ràdio, us ho trobarem en altres situacions. Per tant, el diccionari ha d'anar mirant donar resposta equilibradament en aquestes qüestions. És a dir, no és un diccionari especialitzat en qüestions, en vulgarismes, però algú n'ha d'entrar. Però aquest comentari que tu deies és la història de la lexicografia a tot el món occidental. No és cap novetat en el nostre cas. Que sí, que sí. Alguna pregunta més aquí a la sala? Sí, jo no és cap pregunta. És felicitar la Comissió Lexicogràfica perquè ha entrat sidral, com en Renou, Marder. Sidral, tot apunta que va ser un invent de Valentí Castanys, que va
fer aparèixer a la revista El Xut, fundada el 1922, fa 100 anys. En un origen era el país del sidral, era el futbol, i d'aquí va derivar cap a Merder en renou confusió, i m'ha semblat pertinent posar-ho a relleu durant el Mundial de Qatar. Molt bé. Molt millor parlar de sidrals que no del pollastre que habitualment ens entra. Que ens ve del pollo castellà. Ve del pollo castellà. Pollo amb grega, pollo. Pollo, sí. També al sud, a les Terres de l'Ebre, diuen quin palangre, que també m'agrada això, allà a la cava diuen quin palangre. Alguna pregunta més aquí a la sala? Maria, tenim preguntes de l'exterior, del món exterior, sí? Sí, bon dia a tothom. Bon dia. Tenim una pregunta de la Montse Camps, de Catalunya Ràdio, que comenta que, com heu dit abans, s'han incorporat bastants articles relacionats amb la identitat de gènere i el discurs d'igualtat, i demana si podríeu explicar-ho una mica més, això. Bé, sobretot la revisió de la mancança de paraules relacionades amb el discurs d'igualtat i feminisme va ser una revisió general que ja vam tenir fa 2 anys, i per tant el que ara heu vist només han estat modificacions o ampliacions o correccions del que s'havia fet fa 2 anys. Normalment era un element que ja havíem detectat nosaltres, però que a més va facilitar-ho, em sembla que va ser a través d'una associació, perquè es va celebrar una activitat sobre discurs de gènere, i aleshores doncs ens vam posar en contacte amb una d'aquestes associacions. Ells havien fet una sèrie de llistes de paraules, algunes eren acceptables, d'altres no ho eren, i clar, nosaltres aquí vam fer una feina, però això fa 2 anys, és a dir, que ara simplement el que s'ha introduït és alguna modificació que havia quedat alguna cosa no massa ben resolta, i alguna extensió. Per exemple, el feminicidi no hi era en aquella revisió, perquè més que una paraula derivada del discurs d'igualtat és un delicte, no? I aleshores doncs, venia per altres bandes. Però després hi ha això que he comentat també, aquesta gran novetat d'introduir algunes reduccions d'aquestes paraules de la forma prefixada, aquest trans, aquest cis, perquè són tant o més, bé, de fet són, documentalment hem vist que són més usades fins i tot que les formes desenvolupades, transsexual o transgènere, no? I havíem de donar resposta a això. Una pregunta més exterior? No? Més preguntes. Molt bé. Algú a la sala li ha quedat alguna cosa al pap? O voldria? Sí? Allà, mira, dues. Allà a l'extrem primer i després. Sí? Sí? Doncs, Carolina. Lluís, porta el microfon. Un matís. Molt bé. Sí, sí. Carolina Santa Maria, de les oficines lexicogràfiques. Sí. Hola, bon dia. No, una cosa a afegir, això que acaba de dir la Mercè, i és que aquestes modificacions bé, bàsicament aquestes modificacions que s'han fet ara en el lèxic LGTBI i feminista s'han fet d'acord amb el Departament d'Igualtat i Feminismes de la Generalitat. Vull dir que hi ha hagut unes reunions en què hem consensuat els canvis que s'havien de fer. Després això ha estat aprovat a la comissió, a la secció, però vaja, m'ha semblat que era important. Gràcies. Sí, un altre, a l'extrem, Lluïsa. Jo volia preguntar una cosa concreta d'una de les entrades que heu ensenyat, que en una de les definicions deia usat en aposició, que em sembla una informació molt útil de cara a l'ús, però m'ha sorprès perquè és una informació que si... Bé, jo no conec el diccionari tan en profunditat, però em sembla que és un tipus d'informació que normalment no acostuma a aparèixer ni com a marca d'ús, ni és una informació més aviat d'informació sintàctica que normalment es deduïa pels exemples. No? Bé, és el del cas de llançadora, sí, en el cas de i llançadora. Em sembla unes informacions extremadament útils, però volia saber si a partir d'ara, quan es revisin les entrades, també s'afegiran aquest tipus d'informacions. I això no t'ho sé dir, què farem a partir d'ara. No sóc bruixa. M'ha sorprès positivament. M'ha sorprès positivament aquest usat en oposició, però en altres però casos per això he posat s'ha de deduir pels exemples. Potser. Per això he posat l'èmfasi en que hi ha una part de novetats d'aquesta tongada, d'aquesta anualitat. La primera part, abans ho han dit, que em sembla que ha estat el president, que ho fem 2 cops l'any. El mes de maig va ser la primera actualització, el mes de novembre sempre és la segona, i fem la presentació
un cop l'any en obert, així com avui ho estem fent en forma de conversa. Però que enguany, precisament, molts dels casos que hem revisat ens venien produïts per el treball que dins de les oficines lexicogràfiques estava fent amb el projecte del diccionari essencial. És clar, el diccionari essencial, i abans ho he comentat, és un diccionari que des del punt de vista del contingut no se separa del DIEC en el sentit que també és un diccionari de contingut normatiu, però és un diccionari, no és un manual, no és simplement un normatiu petitó, és un diccionari que s'ha replantejat moltes de les qüestions categories gramaticals, doncs, si les excepcions no només han de ser semàntiques, sinó també han de respondre als usos gramaticals, etc. I aquest esforç d'aquest diccionari, d'alguna manera, ha repercutit en les revisions que hem hagut de fer si alguna de les coses que ells notaven no era recollida en el diccionari general, en el diccionari de referència. Esclar, aquesta feina sistemàticament no la tindrem i el diccionari té la seva pròpia vida i té uns criteris, vull dir que a vegades no sempre és fàcil, la Carolina ho pot dir, a vegades no podem fer certes coses si no volem trair el llibre d'estil d'alguna manera, la coherència interna del diccionari, no? Però en aquest cas s'ha pogut fer i en altres casos suposo que també aquesta és una tendència força habitual. Molt sovint les excepcions noves, te n'adones que hi ha una excepció nova perquè hi ha o un ús en aposició, o un ús en una combinatòria estranya, i que aleshores doncs, això t'està dient que aquí està passant alguna cosa amb el significat i que cal reflectir-ho. No? Però no sé si parem molts casos com llançadora. Del diccionari essencial, si només és consultable en línia, tindrà una entrada diferent al DIEC o les entrades del diccionari essencial seran diferents de les del DIEC, pel que he entès? No, les entrades són menors, és a dir, són 30.000 entrades i per tant els trobarem en un lloc i un altre. I la gran cosa que tenen els recursos de l'Institut, els recursos lingüístics de l'Institut, és la navegació interna entre recursos. Aquest és un element, jo crec, que cal destacar, perquè no totes les organitzacions com la nostra, que tenen diversos productes, estan connectats uns amb altres. De manera que ara som a dins del DIEC i podem anar al diccionari de sinònims d'Albert Gené, o podem anar al diccionari Alcover Moll, o podem anar al corpus directament, i ho fem a partir de l'entrada que estem consultant. És a dir, doncs ara passarà el mateix quan tinguem entrada pròpia, però podrem navegar d'una banda a l'altra. I la novetat és simplement això, és a dir, que els articles són menys concentrats perquè és un diccionari més petit pel que fa a la nomenclatura, però més treballat pel que fa a les qüestions gramaticals de dins de cada article. Alguna pregunta més? Algun comentari més? Doncs moltes gràcies a tothom de que heu estat presents aquí, que sou presents aquí i també des de fora, els qui esteu connectats per assistir a aquesta presentació. Teniu en el dossier tota la informació, crec que amb això ja farem, i des d'aquest punt de vista fins l'any que ve, que quan torni a arribar aquesta gloriosa diada del Beat Ramon Llull, esperem aquí tornar a presentar tota la feina feta en el decurs d'un any introduint entrades al diccionari. Moltes gràcies i molt bon dia.